Com sempre, quan entres aquí, benvingut a un nou vídeo. És un plaer per mi tenir-te aquí i un gust, sempre ho serà. A veure si m'estalvio els i les muletilles, va, aquesta vegada. Vinc a fer un nou vídeo, la intenció és que sigui curt i és obvi que m'agrada el coaching i el guiar les persones i és algo que m'agrada fer gratuïtament perquè em sento amb l'obligació de tot aquest procés que jo porto de millora personal, compartir-lo gratis i sense ànim de lucre. I de fet veig que en català està complicat monetitzar-ho, veig que és possible, però sobretot quan ets la persona indicada. I no et centris tant en les teves metes, a mi m'ha servit perfectament per complir per a la vegada estar-ne complint unes altres. Jo ara m'he d'enfocar, és un moment que m'he d'enfocar en projecte personal, he de menjar, soc una persona que té uns macronutrients pendents cada dia per menjar i m'he de centrar a fer un petit projecte personal per generar diners i no podré estar tant per contingut, espero que sí, si tinc ganes de dir alguna cosa ho diré, però no serà amb tanta energia com potser he fet algun reel allà a Instagram, perquè no és moment ara. Però tot el que he viscut desalineant-me de la meva meta principal ha sigut complint i visquent unes experiències les darreres setmanes que jo podré monetitzar molt, podré monetitzar molt amb el fet de guiar les persones, perquè jo sempre procuro escoltar-me i actuar en base a el que vaig notant. Per exemple, ara noto que és un moment d'estar tranquil, estar centrat, solucionar problemes tant personals, estar per la família, transmetre seguretat, estar tranquil i seguir avançant, òbviament, i seguir complint els macros, l'entrenament, tot el procés per arribar allà on vull arribar. I m'he descentrat d'unes i he aconseguit unes altres, les quals m'han aportat unes vivències que, com he sabut canalitzar, jo més endavant les podré compartir i podré crear la ensenyança a les altres persones, que és per lo que faig aquest canal de YouTube, per créixer com a persona i tenir-ho també aquí tot documentat. Són problemes que ja sortiran en trucades, poder gratuïtes, amics als quals pugui orientar, perquè sí, estic en una posició que molts volen estar, tindre l'entorn eliminat, estar completament alineat, és una posició que vols estar, no et pots mentir, vols estar. Llavors, potser li trauré molt partit en aquestes experiències i és per lo que a mi m'ha anat bé no estar al 100% amb les meves metes i obsessionat, perquè tot al final em condueix cap a una vida d'aprenentatge personal, tot. I així l'oriento. Podria dir que és difícil, però no. És bendició. El que he tingut, el que he viscut ara, no han sigut problemes. Acaben de ser bendicions per portar-me a un altre nivell. Fins aquí. Espero veure't per Instagram. No sé la freqüència de contingut ni de reels que aniré fent, però un saludo.